Aquest any la situació és especial, sortim d'un any 2020 on hi ha tingut la pandèmia, com tots hem patit, tots hem estat confinats, tenim moltes ganes de sortir, d'accedir al medi natural i per tant ho hem de fer amb civisme, ho hem de fer amb precaució, amb prudència, hi haurà molta gent al medi natural i sobretot el que us demanem és que tingueu prudència, que no cometem cap mena de descuit, que ens pugui generar un incendi, que ens pugui generar un trauma a nivell de paisatge a la demarcació. A la vegada teniu els vigilants, els informadors del Pla de Vigilància que estaran en el medi natural i que estaran a la vostra disposició per traslladar-vos a totes aquelles recomanacions i tots aquells elements que puguin suposar un risc per la vostra activitat des d'un punt de vista d'incendis forestals i que estan a la vostra disposició per qualsevol dubte que pugueu tenir.